Hola, bona tarda a tothom. Avui tenim una sessió en la qual volem presentar-vos una professió, pensem, una mica desconeguda, almenys aquí a Catalunya. I tinc el plaer de presentar-vos al president de la Societat Catalana de Física Mèdica, l'Enric Fernández Velilla. És doctor en biomedicina i és adjunt en el servei de l'Hospital del Mar, del Servei de Radiofísica i Protecció Radiològica, i ens parlarà de què és la física mèdica, com està enfocada aquí en el nostre àmbit, aquí a Catalunya, quines són les problemàtiques que hi ha en aquest moment i quin és el futur d'aquesta especialitat en el món en el que ens movem, no? Doncs, sense més preàmbul, vull dir, Enric, la xerrada és tot teva. Moltes gràcies, Toni. Jo, primer de tot, volia agrair-vos, primer saludar-vos, a tots els que esteu aquí, els que ens seguiu per Zoom, però sobretot agrair a la Societat Catalana de Física Mèdica aquesta invitació i aquesta oportunitat per poder explicar qui som els radiofísics hospitalaris i les radiofísiques hospitalàries, i també una mica per sensibilitzar-vos d'algunes de les problemàtiques que aniré explicant sobre la nostra especialitat. Però sobretot m'agradaria donar un punt de vista positiu, perquè crec que és molt interessant per qualsevol físic doncs tenir oportunitats, que ara us explicaré. Començaré sense més dilació. Mireu, començaré per una experiència personal. I una experiència personal que tots aquells que sou físics, doncs probablement us identificareu d'una manera o una altra. Perquè de vegades, quan parles de la física mèdica, la gent no ens relaciona del tot amb allò de ser físic. És una feina, sembla que sigui una feina. Doncs bé, jo començo pel principi. Jo era un nen molt maco quan era petit. Almenys això deia la meva mare i deia també les meves tietes. Però era un nen molt maco que li agradava desmuntar els cotxets, desmuntar les joguines, mirar com funcionaven per dintre, però que després no era capaç de muntar-les un altre cop. Si les hagués sabut muntar seria enginyer, no seria físic. Però la qüestió és que ja des de petit ja apuntava maneres. Total, que quan tenia, no sé, devia tenir potser 10 anys, em vaig trobar en què, no sé si recordeu, que la Caixa de Barcelona regalava llibres cada any. I jo tenia 10 anys que va regalar aquests llibres d'aquí, els de darrere de tot, els amants de l'astronomia i els amants de la ciència. I a partir d'aquí vaig caure en l'amor a la física, un amor irrefrenable que ha seguit fins ara. I que lligava moltíssim amb la meva manera de ser i la meva manera de voler saber com eren les coses del món, per què el món funcionava com funcionava. Bé, tot això ho dic perquè, doncs mireu, el 1993, per casualitats de la vida, sortint de la facultat, acabava de llicenciar-me, em vaig trobar amb un hospital, i un hospital que em va rebre molt bé, vaig aprendre el que era la física mèdica en aquell moment, i vaig descobrir que allò era física, que no era medicina, era física. I era física dintre d'un hospital, un ambient que ningú m'havia explicat que existia. Ningú, absolutament ningú. I això què em va portar? Doncs 20 anys, 30 anys després, ara ja puc dir que sóc dels, potser, dels pocs privilegiats que han acabat la carrera de física i que després han seguit treballant en la física tota la seva vida. Que han destinat la seva vida a la física, que la viuen cada dia i que poden plantejar-se problemes de física, fer mesures, fer explicacions d'aquelles coses que li creen curiositat i que potser altres físics no han tingut aquesta sort. Perquè tots sabem que de la carrera se surt amb molta vocació, però moltes vegades no se surt amb les oportunitats de treballar amb la física que a tots ens agradaria. Per tant, crec que treballar amb física mèdica doncs ha estat un privilegi i crec que per tots aquells que hi estan en aquest món, doncs ho és. I qui som els físics? No? Els físics de radiofísica hospitalària són persones que apliquem els nostres coneixements de física, física aplicada, a les persones, en el tractament, en el diagnòstic i en la protecció de les persones, principalment de les radiacions ionitzants, però també de vegades de radiacions no ionitzants. Per tant,
hem de tenir una visió global de la física que ens serveix per condensar-la en el nostre treball diari. Ens hem convertit en professionals absolutament indispensables en els hospitals. Ens hem convertit en indispensables perquè tenim coneixements dels processos, tenim coneixement dels orígens, tenim coneixement del com i del per què. I això és importantíssim, però sobretot hi ha una altra cosa que no ens hem d'oblidar mai. Nosaltres som importants en els nostres hospitals per la nostra manera de ser, per aquesta obsessió que tenim per la precisió, aquestes ganes d'intentar resoldre tots els problemes que se'ns plantegen, aquestes ganes de mantenir-nos sempre al dia. Penseu que el sistema sanitari és un sector molt innovador. Constantment estem innovant, estem fent coses noves i necessitem professionals que tinguin aquesta capacitat d'adaptar nous coneixements. I l'única manera d'adaptar nous coneixements és conèixer els fonaments. I això no hi ha tants professionals que puguin presumir d'això. En canvi, els físics sí que tenim aquesta capacitat. Per això som molt buscats i som molt necessaris en els hospitals. Però, de tota manera, això hi tornaré perquè la importància de la física en medicina ha sigut cabdal al segle XX i al segle XXI. Ara us ho explicaré. De tota manera, abans passaré per una altra cosa que és molt important. Mireu, jo vaig entrar a la carrera de física, com suposo que tots vosaltres, i els que no sou físics no, evidentment, però heu sentit parlar d'alguns noms que tothom té al cap, que són referents de sempre de la física. I qui són? Tots hem sentit parlar d'Einstein, de Schrödinger, hem sentit parlar d'en Pauli, hem sentit d'infinitat de noms de persones que han estat físics grans de la física. Però heu sentit el nom d'algun físic mèdic o física mèdica? Doncs segurament no us sona. Però no us sona perquè no ho heu escoltat prou. Mireu, vaig a començar pel primer, pel pare de tot això. El pare de tot això és aquest senyor d'aquí. Aquest senyor d'aquí és en Wilhelm Röntgen, el descobridor dels rajos X. Aquest senyor d'aquí era un físic que va descobrir els rajos X el 1895. La medicina va entrar en el segle XX, no l'any 1900, va entrar al segle XX l'any 1895, perquè aquest senyor és el pare, tot i ser físic, és el pare de la medicina moderna, de la medicina no invasiva, del diagnòstic no invasiu. Això el 1895. Aquest senyor era físic, jo no el consideraria físic mèdic, però sí el pare de la física mèdica. No el consideraria físic mèdic, però aquest senyor va tenir una visió. La primera radiografia que es coneix de la història no va ser fotografiant un objecte dintre d'una caixa de cartró. Podia haver-ho fet. Podia haver agafat una paret, posar un objecte darrere i que es veiés en una placa. No, què és el que va escollir? Va escollir la mà de la seva senyora. Què és el que va intuir? Va intuir que aquesta disciplina, que els rajos X, serien importants per la medicina. Perquè el que primer intrigava la gent era conèixer el cos humà sense necessitat d'obrir-lo. És la primera vegada que es va entrar dintre del cos humà sense obrir-lo. Per tant, aquest és el nostre primer, el pare de la física mèdica. I qui és el nostre referent o la nostra gran referent? Doncs la següent, totes la coneixeu, Marie Sklodowska. Aquesta senyora, coneguda també com a Marie Curie, és la primera física mèdica important de la història. Per què? Doncs ella va ser la que va inventar l'equip de rajos X portàtil. Aquesta senyora, que primer va ser física, uns mesos després, un any després, va ser química, però primer va ser física. Aquesta senyora, a part dels seus estudis sobre el ràdio i el poloni, va inventar aquest equip. El 1918, aquesta senyora va descobrir que els soldats del front no eren ben diagnosticats, els soldats de les trinxeres, la Primera Guerra Mundial. Va crear aquest aparell per poder anar al front i poder mirar si els soldats tenien metralla, fractures, ferides. Aquesta senyora es dedicava a ella a anar amb aquestes furgonetes que els deien les petits curis. Es dedicava a anar pel front fent radiografies. La quantitat de gent que va arribar a salvar el fet de poder fer radiografies en aquell moment, i això sí que ens fa pensar que Marie Curie, una de les físiques més importants, possiblement la física més important de la història, era física mèdica. O sigui, no oblideu que nosaltres també tenim aquells referents nostres que són importants pels físics mèdics. I la física mèdica, com els dic, és important perquè està en la base d'aquest progrés que ha fet la medicina en el segle XX i ara en el segle XXI. De la fotografia de l'esquerra a la fotografia de la dreta van 100 anys. 100 anys exactament. Algú pensa realment que si no hagués estat pels físics en els hospitals,
hauríem tret partit d'això i hauríem evolucionat d'aquesta manera? Al final, en un hospital, hi ha metges, hi ha infermers, els metges s'han de dedicar al pacient. El seu coneixement és la persona, no és la màquina. És absurd fer el metge que el seu coneixement sigui si les radiacions són ionitzants o no, si van en línia recta o no, o com mesurar-les, o de quines màquines surten, perquè el seu coneixement és humà. Doncs els físics han estat a darrere d'aquesta evolució, adaptant cada dia els nous coneixements. Hem passat d'això que veuen aquí a l'esquerra, equips de rajos X, en els quals les radiografies es feien a mà, dibuixant sobre la imatge del pacient. Hem passat a equips com el de la dreta, en el qual tenen un equip amb el que li diem avui dia un detector de flat panel, que la imatge és electrònica, ja no hi ha imatge física, és imatge electrònica, tots sistemes automàtics. Hem passat del primer escàner del 1960, que es deia Mark IV, i precisament fet per una empresa que era una discogràfica, Emi Odeon. Doncs des del que veuen vostès a l'esquerra, amb la imatge que veuen també a l'esquerra, aquest cervell que es veu tot pixelat, amb uns quadrets molt grans, hem arribat a passar a la imatge de la dreta, que és un TAC modern, amb imatges submil·limètriques. I això què requereix? Requereix de professionals que coneguin bé el funcionament de la imatge, combinin el funcionament de la imatge amb el funcionament de la radiació, que no és només el fet tecnològic de la imatge, és el tecnològic i el físic, el saber per què aquesta imatge és com és, per saber com millorar-la, com canviar el quilovoltatge, com canviar un miliamperatge. Això és importantíssim. Des dels inicis de la radioteràpia, també, amb tubs de rajos X i simplement els propis pacients tapant-se, veuen aquí a l'esquerra, veuen la pacient com s'està tapant amb un plom per donar-li forma al feix de rajos X. I a baix a la dreta, un metge comptant el temps en un cronòmetre per saber la dosi que li està donant al pacient. Quan algú està comptant la radiació amb un cronòmetre, vol dir que no té un físic al costat que li està dient quina és la taxa de dosi i quina és la dosi que ha de donar. I això és el que ha canviat al 100% durant tot el segle XX. Les màquines de cobalt, els acceleradors lineals, els més moderns. Avui dia, el de baix, el del centre de la imatge, aquest és un braç articulat, un braç mecànic, que també requereix controls de qualitat i requereix de professionals que estiguin al darrere. I, per tant, si ja sabem que la física mèdica està tan relacionada amb aquests avenços de la física, de la medicina, del segle XX i del segle XXI, com ho estem fent? Com ho fem els físics? Què és el que fem perquè això avanci també gràcies a nosaltres? I dic també perquè això avança gràcies als metges, gràcies als físics i gràcies als enginyers. No oblidem tampoc el paper de tots els altres professionals, evidentment, però a mi em toca parlar del meu, que és la física mèdica. Doncs què és el que fem per això? Doncs nosaltres mesurem les màquines. La nostra ciència física és experimental, completament experimental. Nosaltres no som teòrics, som físics aplicats. I el que fem és mesurar. Mesurem si les màquines funcionen. Això que veuen aquí és un accelerador lineal i el meu company, aquest d'aquí és el meu company Òscar, que, aviam, si aconseguim, aquí. I això és un maniquí d'aigua amb el que nosaltres mesurem que la màquina funcioni bé. Però després també fem el que es diu la dosimetria clínica del pacient. Si nosaltres ens trobem amb que el metge ens diu, mireu, jo tinc un pacient en el que li voldria irradiar uns determinats òrgans, que són els que apareixen aquí, i els físics són els que ens hem d'encarregar de dissenyar tot el tractament, d'aconseguir que aquell tractament doni la radiació que volem donar en els llocs que volem donar. És una cosa similar a la que fa un farmacèutic quan el metge li diu quina és la quantitat d'un producte actiu, d'un principi actiu que vol donar. El metge prescriu, el farmacèutic el que fa és fer la pastilla, diguéssim, d'una manera simple. Doncs bé, nosaltres el metge prescriu i nosaltres el que fem és dissenyar el tractament per donar-ho correctament. Nosaltres tenim alguns graus més de llibertat que no són purament els de la química. El resultat sempre és això. El resultat són pacients en els quals nosaltres podem veure les distribucions de dosi que reben en el seu cos. Si ho aconsegueixo la primera aquesta vegada, aquí. Aquí veuen les distribucions de dosi. És a dir, que nosaltres no podem ser daltònics. Aquest és un dels problemes que té la nostra professió. Els daltònics ho passen molt malament perquè sempre treballem amb codis de colors. Però aquí podem veure la distribució de la dosi de radiació que li estem donant a un pacient.
Així com el farmacèutic dona una quantitat de principi actiu i aquest principi actiu es distribueix per tot el cos, amb diferències segons els òrgans, nosaltres som capaços de poder definir exactament a on volem donar la quantitat de radiació que volem donar. I aquesta és la importància de la nostra feina. Però també hem de comprovar que la màquina sigui capaç de fer aquestes distribucions de dosi sobre el pacient. I això ho fem nosaltres amb una cosa molt de físics. Quan un problema és complex, si hi ha alguna cosa que se'ns dona molt bé, simplificar-lo. I quan un pacient és una entitat amb diferents teixits, diferents formes, nosaltres el podem convertir tranquil·lament en això, en un cilindre de metacrilat. I a partir d'aquí, saber si estem donant bé el tractament o no estem donant bé el tractament. Per tant, avui dia, verifiquem tractaments un per un. Pacient per pacient, camp per camp, tractament per tractament. Els resultats són sempre el mateix, números. Si per alguna cosa servien els físics en un hospital, és per saber interpretar els números. Perquè per nosaltres els números tenen significat. Ens trobem altres professions, pels matemàtics, un número és un número. Sense dimensions. Pels enginyers, un número és un resultat, però per nosaltres, un número és un significat. I un número seguit de greix no és el mateix que seguit de cibers, ni és el mateix que un tant per cent, ni és el mateix que moltes coses d'aquestes. Per això, nosaltres estem allà, estem en els hospitals, per mirar moltes curves, moltíssimes curves, quan verifiquem tractaments i volem veure si funcionen o no. I fem molta recerca. L'oportunitat que ens dona als hospitals amb els físics és precisament poder fer recerca. Perquè, mira, hi ha una cosa que m'agradaria explicar bé. Nosaltres treballem i la nostra feina és clínica i és una feina objectiva sobre el pacient i sobre les màquines. Però les màquines que hi ha a radioteràpia o en radiodiagnòstic són màquines que tenen temps lliures. I quan el temps és lliure, el físic pot fer el que vulgui amb elles. Perquè les màquines, no ens oblidem, i potser el Toni dissentirà una mica, però les màquines en un hospital, entre cometes, són dels físics. És a dir, nosaltres les sabem fer funcionar, nosaltres les podem mesurar i podem jugar amb elles en les hores que no hi hagi pacients. En les hores que no hi hagi pacients. Però això et deixa molt de temps, normalment, per poder fer coses. Per tant, ara hi ha molts físics que s'estan traient el doctorat. Els últims anys, precisament, s'ha posat entre cometes de moda, però han sortit diverses tesis, l'any passat en van sortir dues, aquest any hi ha tres persones més que estan fent la tesi, per tant, hi ha recerca possible, fem moltíssima recerca, tots aquells que podem. I hi ha un últim àmbit de treball dels físics, que és la protecció radiològica. Nosaltres, una de les grans sortides que té, que potser és la menys clínica, però segueix també dedicada a les persones, és protegir a treballadors, a pacients i al públic de les radiacions ionitzants. Això són els que es dediquen als caps de protecció radiològica. I en aquest cas em sembla que el Toni és cap de protecció radiològica, es dedica a això en diagnòstic, en medicina nuclear i en radioteràpia. I una última cosa sobre el que fem en els hospitals. Mireu, els físics també som chicos para todo. En general som chicos para todo. Què vol dir? Aquest matí, i explico una anècdota, perquè m'ha passat avui i us l'havia d'explicar. Aquest matí m'han trucat de l'escàner. I vaig a l'escàner, al TAC, i tenia una tècnica molt enfadada perquè no podia posar un maniquí de mesura. I dic, què passa amb el maniquí de mesura? No ho sé, no el puc posar, no quadra. Bueno, doncs sabeu què passava? Que s'havia caigut el cargol que l'aguantava. I el cargol estava sota la taula. En un hospital, en un servei de radioteràpia, la que tenen un problema, si és un problema que afecta un maniquí, que afecta una màquina, el primer que fa és trucar al físic. Preguntes al físic. És que no se m'encén la pantalla, pregunta al físic. Perquè el físic sabrà d'informàtica, sabrà de cargols, sap d'apretar cargols, sap de canviar laminetes, acabem fent de tot. O sigui, fem una miqueta de chicos para todo, també, en els hospitals. Però, bueno, també forma part de la diversió. La veritat és que la capacitat de resoldre problemes és el que fa que ens cridin per qualsevol cosa. Aquí veuen algunes imatges del que fem en recerca. O sigui, resumint, les nostres àrees de treball són les que apareixen aquí. Els quadradets són més o menys en funció del temps que hi destinem, però depèn de l'hospital, depèn d'exactament a què t'hi dediques, perquè els radiofísics hospitalaris hi ha llocs que estan més especialitzats en unes coses o en unes altres i pot variar això. Però en general fem força recerca, fem molt de control de qualitat, fem molta verificació de tractaments, planificació i càlcul.
En medicina nuclear, dosis del pacient, dosis del pacient en radiodiagnòstic, sobretot incorporació de noves tecnologies en l'hospital. I hi ha una cosa que no he esmentat fins ara. Donem molta formació i rebem molta formació, perquè és una professió en la que has d'estar sempre a l'última. Perquè això corre tant, els temps són tan ràpids en medicina, que has d'estar sempre al dia. Per tant, molta formació rebuda i molta formació donada. I on ens poden trobar? Doncs ens poden trobar, doncs, normalment, en els serveis, en els hospitals públics, perquè així ja hem de fer una miqueta de distinció també en el RAM. En la major part d'hospitals públics hi ha servei de física i protecció radiològica. Per què? Doncs perquè si ens hem adonat d'alguna cosa en aquests anys és que la radiofísica hospitalària no pot estar restringida al radiodiagnòstic, a la medicina nuclear, a la radioteràpia i a la protecció radiològica. Per què? Perquè estem allà on se'ns necessita l'hospital. Nosaltres, per exemple, en el nostre hospital estem treballant amb cardiologia, perquè fem irradiació de pacients cardiològics. O sigui, els físics han d'estar fent coses per altres serveis. Llavors, la millor manera és tenir serveis de física i protecció radiològica en els quals es pugui destinar temporalment o definitivament a gent a diferents llocs. A la major part d'hospitals és així, però hi ha molts hospitals que, per desgràcia, no s'ha adoptat aquesta estructura. Hi ha serveis com el del meu hospital, que els físics estem dintre de radioteràpia, el qual és una limitació important per tot l'hospital, perquè no poden treure benefici de nosaltres. L'altre dia parlava amb un radiòleg i em deia: és que nosaltres no estem veient bé les imatges d'un TAC nou que ens han posat. Jo, la meva frase, li vaig dir: posi un físic a la seva vida. Si posa vostè un físic a la seva vida, potser algú li dirà com ha de fer-ho per millorar les imatges des del principi. Va quedar encantat, però seguim sense tenir un servei de física i protecció radiològica en el nostre servei. En altres hospitals passa igual. La major part dels hospitals públics no. És servei de física i protecció radiològica. Algunes comunitats autònomes, com Andalusia, ja fa anys que van decidir que els serveis de física havien de ser serveis de física i protecció radiològica. I el que és la Conselleria de Sanitat d'Andalusia va fer precisament una circular en la qual obligava que fos així. Els hospitals públics tots tenen servei de física i protecció radiològica. I una altra cosa important, sempre recordem-ho, allà on calgui gent amb el nostre perfil professional. I com està l'especialitat avui? Ara he parlat de la part il·lusionant, de què és la nostra feina, de què bé que ho fem, que bons que som, és lògic. Doncs ara vaig a la part de sensibilització, que m'agradaria molt en aquesta part ser molt clar, perquè hi ha molts reptes en el futur que són importants d'entomar i tots els físics els haurem d'entomar junts. És el com estem avui en l'especialitat. Bé, com suposo que sabeu, però si no ho sabeu ara mateix us ho explico, per ser radiofísic hospitalari, perquè a més a tota Europa es diu expert en física mèdica, excepte a Espanya, que ens diem radiofísics hospitalaris. La gestió de com es va crear aquest títol va ser una miqueta difícil i al final van decidir aquest nom, que no ens representa, perquè tots els radiofísics hospitalaris pensem que són físics mèdics. Doncs bé, l'accés a l'especialitat de radiofísica hospitalària és a través del grau, que pot ser de física o no ser-ho, és a dir, que no tots els radiofísics hospitalaris són físics, accés a través d'un grau i després un examen, que és un examen a l'examen del FIR, que és un examen de física general, no és un examen de física mèdica, i 3 anys d'especialitat que fas en un hospital a qualsevol lloc on te toqui dintre d'Espanya. És important recalcar que el grau de física en aquest moment a Espanya no són 300 crèdits, són 4 anys que són 240 crèdits. Val? És important pel que explicaré a continuació. Tenim 240 crèdits de formació i 3 anys d'especialitat. La Comissió Europea, en la seva guia de les especialitats sanitàries, fixa que per ser expert en física mèdica has de tenir una formació especialitzada de 6 anys. 6 anys i 300 crèdits ECTS. Nosaltres, la nostra carrera en aquest moment al grau, són 240 crèdits. Per tant, ens falten 60 crèdits per tenir els ECTS que demana la Unió Europea. Això significa que el nostre títol no està homologat amb Europa.
Això m'hi referiré una miqueta més endavant, però quan parli dels reptes. Ho tallo aquí i llavors me'n vaig a la situació que tenim a Catalunya. A Catalunya tenim 81 físics, 81 radiofísics hospitalaris treballant en hospitals i unitats de protecció radiològica. 81. Vam fer un estudi des de la Societat Catalana de Física Mèdica en els quals vam trucar centre per centre per saber quanta gent teníem. Vam fer-ho perquè ens vam trobar amb un problema. I és que l'Hospital de Girona, el doctor Trueta, va demanar posar un resident més. Un resident. I des del Departament de Salut de Catalunya, de la Generalitat de Catalunya, els hi van dir que no calia un resident a Girona perquè érem una professió excedentària de professionals. Llavors, nosaltres vam fer la nostra enquesta per saber-ho i per parlar amb el departament. I el que ens vam trobar que era 81. Hi ha 8 places a Catalunya que s'han anunciat i no s'han cobert. És a dir, un 10% respecte al total de professionals que hi ha, un 10% estan buits. És a dir, tenim 81 que hi ha i 8 que no estan omplertes. I són places estructurals. Què vol dir? Que amb això no estem comptant. Baixes de maternitat, baixes de paternitat, vacances, baixes laborals. No estem cobrint res d'això. En aquest moment, als físics no se'ls hi cobreix cap mena de baixa. És una problemàtica molt similar a la que passa amb els metges. No estic dient que altres col·lectius no els hi passi. M'estic referint als dels físics, però altres col·lectius estan tan bé com nosaltres amb això. Però nosaltres tenim aquest problema i és molt greu. Però és que, a més, tenim un altre problema. Bueno, és un problema, o segons com, és un avantatge, però... Ara han sortit un reial decret, que és el Reial Decret de Control de Qualitat en Medicina Nuclear, que exigeix que hi hagi físics en medicina nuclear. Perquè la Unió Europea, totes les seves directives van en el sentit de que les radiacions les han de controlar persones que coneguin radiacions i, per tant, han de ser experts en física mèdica. Llavors, els serveis de medicina nuclear han de tenir un físic per calcular les dosis a pacients. I està pendent de sortir un Real Decreto de control de qualitat en radioteràpia que obligarà a que, mentre hi hagi pacients tractant-se a les màquines en radioteràpia, hi haurà d'haver un físic presencialment. Això significa que aquests 8 que els he explicat ara, que no hem omplert de places estructurals, els propers mesos es convertiran en gairebé 16. Però amb un problema. Si no cobreixes la plaça de físic, no podràs tractar pacients mentre no tinguis un físic allà. I això és un problema gravíssim. És un problema gravíssim. En hospitals grans, més o menys, aniran tirant. Però els hospitals petits, que han tendit a tenir un o dos físics perquè no n'hi havia, simplement perquè no n'hi havia. I això és un problema que els està passant molt als centres privats, però també al nostre, que és públic, i estem en quadre també de físics, ens trobarem que haurem d'escollir què és el que farem. Perquè no pots tenir, si tens un físic, no el pots tenir doblant cada dia de la setmana, 365 dies a l'any. És una barbaritat. Per tant, tenim un problema importantíssim en quant a l'especialitat. Penseu que a Espanya, tota Espanya, la convocatòria del físic interresident del FIR d'aquest any ha sigut 45 places. A tota Espanya, 45 places. A tota Espanya. Ho hem parlat amb la Societat Espanyola de Física Mèdica. Hi ha un dèficit de físics a tota Espanya. Un dèficit de físics a tota Europa. I a Catalunya és especialment un problema. I aquí vaig. Els reptes actuals que tenim a la professió. El primer repte, ja l'he introduït, l'homologació del títol. Necessitem que s'homologui ja. Per un motiu molt simple. No perquè vulguem exportar físics, sinó perquè és important tenir l'homologació europea, perquè no ens deixen gairebé ni treballar amb associacions europees perquè no tenim un títol d'especialista homologable. Hem tingut molts problemes, la Societat Espanyola de Física Mèdica ha tingut molts problemes per incorporar-se a la Federació Europea, perquè deien que no teníem els anys, que no podíem provar que érem experts en física mèdica. Al final s'ha aconseguit, però ha costat moltíssim, i això simplement perquè no tenim la formació. Però la manca d'homologació té, a més, un problema col·lateral important. Suposo que deveu d'haver sentit, perquè és una notícia que ha sortit molt fa poc, que és
la sol·licitud o la demanda de les infermeres per ser del grup A1 en el sistema públic. Val? L'A1 és el grup dels metges. L'A1 és el grup en el qual hi ha aquells professionals que tenen independència per prendre decisions, que tenen les atribucions, que tenen la responsabilitat. Això són els A1. Ja no és un problema només monetari, és un problema de responsabilitats. Els físics en els hospitals són professionals autònoms. Nosaltres estem al mateix nivell de decisió que els metges. Però resulta que quan les infermeres demanen la U és perquè elles van aconseguir el grau. Tenen el grau amb els mateixos crèdits que té un físic. Tenen especialitats, que encara no s'han desenvolupat del tot, però tenen especialitats. Però sobretot tenen un grau del mateix nivell que els físics. Si no fem alguna cosa en els propers mesos, perquè a més la ministra s'ha compromès a dir que sí, que vagin a la U. Si no fem res els propers mesos i no es fa que la física mèdica tingui 300 crèdits, no aconseguirem sortir del grup de les infermeres. I hi ha una por important dintre dels físics de que ens quedem en el grup de les infermeres, que és un grup que al final sempre treballen a decisió del metge. No són personal autònom. Elles no poden prescriure, bueno, poden prescriure en determinades circumstàncies, però en general no poden prescriure, no poden diagnosticar. Nosaltres estem en aquest nivell. Si no solucionem el tema dels 300 crèdits, ens quedarem al seu nivell. Això significarà baixes salarials, però sobretot baixes reputacionals i baixa en quant al nostre prestigi professional. Per tant, aquí sí que demanem tota la col·laboració possible de tots els físics, físics mèdics i no mèdics, perquè és importantíssim pel nostre futur, pel nostre futur com a físics. Per tant, què és el que estem demanant? Nosaltres demanem, com farem els 300 crèdits? Estem demanant que s'accedeixi a la professió via màster. Aquest màster ha de ser habilitant. És a dir, s'ha de fer un màster que compleixi amb les hores que ens falten per fer els 300 crèdits ECTS. I a partir d'aquí, amb el màster, després de l'examen, hi ha gent que demana els 4 anys d'especialitat, hi ha gent que diu que ja estem bé amb 3. Val? Estem aquí. Però això ja no és tan important, perquè el que és important és demostrar els 300 crèdits. Perquè això ens col·loca exactament igual que els metges. Penseu que quan es parla del nivell professional s'està parlant de la formació, diguéssim, la reglada de la formació universitària, que és la formació que tu fas abans de l'especialitat. Llavors, segons el Ministeri, per ser MC3 has de tenir 300 crèdits i aquí és on estem. Aquest és un repte importantíssim, però en tenim més. Tenim el problema dels recursos humans. Ja no només de com entrem a la professió, tenim un problema de recursos humans molt greu, que és més greu a Catalunya. De fet, ens hem mogut més nosaltres que altres comunitats perquè el nostre problema és més greu encara. Resulta que de 45 places que han sortit aquest any de físic intern resident, de 45 places, una l'ha guanyat una persona de Catalunya. Una. Això què significa? Això significa que si nosaltres tenim, en aquesta promoció, tenim 5 residents a Catalunya i només hi ha una, que és una persona d'aquí, els altres 4 es troben que quan acabin la residència tenen feina a la resta d'Espanya. Amb sous iguals, però amb nivells de vida més baixos. És a dir, el que dèiem abans amb el Toni, la relació entre el sou i el cost de la vida és molt pitjor a Catalunya. Es troben que és més barat viure en altres comunitats. Es troben que és més barat viure en altres comunitats. A més, són d'un altre lloc, amb la qual els tira a casa seva, com és normal. Llavors, què passa? Que molts d'ells marxen. I d'aquests 5, si se'n queden 2, amb prou feines. Les condicions laborals aquí també són pitjors, perquè els físics a la resta d'Espanya treballen pel mateix sou fins a les 3 de la tarda. Aquí treballen fins a les 5. D'acord? És a dir, que som poc competitius en quant a l'atracció de talent. Molt poc competitius. I això és un problema greu. El següent problema, per què no tenim vocacions? Aquí hem de fer una reflexió en profunditat. Per què no tenim vocacions en física mèdica?
Nosaltres hem donat moltes voltes i ho hem treballat, hem estat parlant amb les universitats, amb la UAB i amb la UB, que tenen departaments de física i facultat de física. Què és el que ens hem trobat? Clar, tu entres a la carrera de física. Quan un vol ser físic, com en altres carreres, és molt vocacional, com ho he explicat abans, molt vocacional, però tu arribes a la carrera pensant que seràs astrònom, físic teòric, que seràs un Stephen Hawking, que seràs qualsevol cosa d'aquestes. Ningú pensa que serà físic mèdic perquè ningú coneix la física mèdica fora dels hospitals. És així. Entren a la carrera. I quan ja estan a la carrera, fins ara, fins a quart, no tenien cap contacte amb la física mèdica, quan ja tenen decidit què faran amb la seva vida. Però llavors la física mèdica entra en competència amb altres sortides. Què passa en aquest moment? Que quan arriben a quart ja tenen ofertes de treball, perquè els físics estan molt buscats avui dia. Quan nosaltres estudiàvem, o trenaves la informàtica o trenaves l'ensenyament, o amb sort et quedaves a la facultat. O si enganxaves una beca i podies anar a fer recerca a algun lloc. Però normalment només era això. Però ara els físics tenen feina. Tots els temes d'intel·ligència artificial, de big data, totes aquestes coses requereixen gent que sàpiga moltes matemàtiques i que tingui capacitat de resoldre problemes. I es troben que els troben feina només sortir. Quan tu ets un físic, arribes a quart i veus feina immediata per un costat i per l'altre costat tens un examen que tu ja pensaves que havies acabat. Tens un examen i 3 anys d'especialitat en els quals cobraràs com un resident i que potser et tocarà, no ho dic amb ànim, igual et toca a les Palmes de Gran Canària. I ho dic per la distància, no ho dic per cap altre motiu. Què fas? Aquesta és l'opció última. És l'última opció que tens. A ningú se li acudeix, perquè realment és molt complicat. El que passa és que hem d'aconseguir explicar-los que el sector sanitari és possiblement un dels sectors més segurs laboralment. No guanyaràs molt, però guanyaràs segur. Hi ha molta gent que vol seguretat. De manera que sí que tens els 3 anys, però després tens una seguretat i unes possibilitats de desenvolupament professional que en altres llocs estarà més en l'aire. Les empreses privades, no les del sector sanitari, altres empreses privades no tracten tan bé el personal com el tracta el sector sanitari. I això s'ha de tenir en compte també. Però és igual, no som atractius i per tant ens trobem amb un problema greu de que com omplim aquests recursos. Això, hem començat a fer projectes amb la UAB i amb la UB i amb la UAB hem començat a tirar enrere. És a dir, ara anem a buscar els alumnes quan estan a primer. Quan entren a la facultat encara no saben on estan. I el que anem a començar a fer és, hem creat un grup de treball perquè durant la carrera anem matxacant-los amb problemes de física mèdica perquè vagin sentint el tema, sàpiguen que existeix i que s'ho plantegin d'una altra manera. Hem vist que amb una assignatura a quart, que és optativa i que la gent se l'aprèn com una Maria, doncs que no serveix, que ho hem de fer d'una altra manera. I per tant, això és un tema que hem de treballar en el futur més proper i que estem amb això. La veritat és que si una satisfacció personal, si algú m'ha donat una satisfacció personal increïble, ha estat precisament el treball conjunt amb la UAB i amb la UB. Perquè he vist gent motivada, amb moltes ganes de que això funcionés i de que realment donar una sortida amb els seus alumnes, una sortida de física per físics. Per tant, la veritat és que és molt satisfactori i quan hi ha il·lusió surten idees i surten projectes. Crec que sortiran, aniran sortint. Però mentrestant hem de resoldre el problema de recursos humans, que aquest no hi ha qui el resolgui. Bé, i dits els problemes, ara anem ja a oportunitats, coses que sortiran en el futur. I per acabar, jo crec que sempre és interessant veure com veiem els propers anys de la física mèdica. No? És arriscat parlar de futur, i més en medicina. Perquè no saps mai quan et sortirà un nou coneixement, una nova aplicació. I quan et surti, hauràs d'estar al tanto de les noves coses que surtin. Per tant, és molt arriscat en medicina parlar de futur. Però bé, el que segur que serà és que cada vegada serem més necessaris. Els radiofísics hospitalaris, els físics mèdics, perdoneu que no digui radiofísics hospitalaris, que digui físics mèdics. Els físics mèdics serem més necessaris per la importància de la imatge. És importantíssima la imatge pel diagnòstic precoç. És importantíssima la imatge
pel diagnòstic tardà, sempre pel diagnòstic, qualitat d'imatge, s'ha de veure bé. Imatge no invasiva, nous sistemes, com relacionar els la tomografia per emissió de positrons amb la ressonància magnètica, amb el TAC, totes aquestes coses, per això necessites físics, perquè necessites gent que conegui d'imatge, de física i de moltes matemàtiques. Per tant, serem més necessaris, necessitarem més físics. El problema és les estructures d'aquest país són sempre molt lentes per adaptar-se als canvis. Aquí hi ha hagut dues explosions. Cap als anys 90 va haver una explosió, vam entrar moltíssims físics i ara tornem a estar en una situació en la que calem molts físics, però no hi ha manera de que el sistema sigui àgil per incorporar-los. Tenim un altre repte que serà molt interessant, els protons. D'aquí a 2-3 anys s'han de muntar a Catalunya un accelerador de protons, dos acceleradors de protons, s'han de muntar i requeriran només aquests, ja requeriran entre 5 i 7 físics. La previsió és que siguin 7, però per la resta d'Espanya estan dient que amb 5 n'hi haurà prou. Per tant, encara que siguin 5, s'emportaran tots els físics que surtin d'una promoció de tots els hospitals de Catalunya. Però el repte, com que no vull veure-ho des d'un punt de vista negatiu, el repte dels protons quin és? El repte dels protons serà que convencem. Els físics hem de ser conscients de que hem de convèncer a les institucions, al Departament de Salut i al Departament d'Universitats, de que els protons són recerca. També tracten pacients, però són recerca. I, per tant, necessitarem físics preparats per fer protons, físics amb ganes de fer recerca en protons. I necessitem aconseguir els fons perquè els protons no depenguin només dels diners de salut. Perquè si depenen només dels diners de salut, ho passarem molt malament i no farem recerca. I al final no ens enganyem. Nosaltres comprem les màquines de protons. Això ha passat amb els fons europeus. Hem comprat moltíssimes màquines, moltíssims equips d'última tecnologia, però qui els hem comprat? Els alemanys i els americans. No tenen cap impacte sobre la recerca. No tenen cap impacte sobre el futur del país. Tenen impacte? Perquè sí, perquè ens hem estalviat diners de comprar màquines noves. Amb els protons tenim l'oportunitat de tenir les màquines i de tirar de les universitats. Un accelerador de protons, en petita escala, és a la recerca el mateix que pot ser el ciclotró Alba, en petita escala. Molt més petit, però pot tirar també de la recerca i de les universitats. Per tant, el nostre repte de futur és engrescar les universitats a que fiquin el nas amb una infraestructura que porta salut, però que hauria de ser de recerca i de salut. Tenim un altre repte important, que és la introducció de la intel·ligència artificial. Per això també és necessari. Nosaltres ja estem treballant amb algoritmes d'intel·ligència artificial. Està entrant de ple en la radioteràpia, sobretot en radioteràpia i en radiodiagnòstic. Però sobretot necessites persones que sàpiguen entrenar els algoritmes, que sàpiguen, de vegades, una cosa que ningú diu, de vegades desentrenar els algoritmes. Perquè quan els entrenem, si tenen biaixos, els hem de desentrenar i això ho hem de saber. I això s'ha de saber fer. I això no ho sap fer qualsevol. Desentrenar un algoritme és molt més complicat que entrenar-lo. Doncs tenim reptes com aquests. La intel·ligència artificial entrarà de ple. Això vol dir, des del punt de vista positiu, això vol dir que quan entri la intel·ligència artificial de ple als hospitals, seguirem necessitant els físics. A nosaltres ens donaran, la intel·ligència artificial ens traurà algunes feines, però ens en donarà d'altres. Perquè si ens estan buscant en les indústries, en les empreses, per portar la intel·ligència artificial, en els hospitals seguirem sent necessaris per portar la intel·ligència artificial. Per tant, jo, des d'aquest punt de vista, ho veig com una cosa positiva. Després, tenim altres reptes. En molts hospitals, ara s'estan adonant de que la ressonància magnètica, que és pura física, també necessita físics. Se n'estan adonant ara de que els radiòlegs no li poden treure partit amb una màquina que no saben com funciona. Ja tenen prou a interpretar aquelles imatges. Un radiòleg, de mitjana, es posa a mirar imatges d'una ressonància magnètica i fa servir, més o menys, unes 20 sèries diferents. Sèries, que vol dir centenars d'imatges. Ja té prou amb això. No li hem d'explicar l'espin, ni l'espin eco, ni res de tot això. Això ho ha de fer un físic.
I ara se n'estan adonant. Ara se n'adonen. Però bueno, a poc anirem fent. L'ecografia, una cosa tan simple com l'ecografia, i ningú fa controls de qualitat d'imatge. I llavors, quan nosaltres entrem a l'ecografia, que és quan fem tractaments de pròstata, fem ecografia, ens n'adonem que els ecògrafs no són el que semblen i que s'han d'ajustar, perquè ningú no els ha ajustat. I els ecografistes estan treballant amb ecògrafs que no saben si funcionen bé i que poden tenir distorsions no controlades. Per tant, haurem d'anar-nos introduint també en aquests camps. Haurem de treballar el conjunt, haurem de treballar mà a mà amb les universitats. Un fallo del nostre sistema sanitari, que els metges no tenen, però nosaltres sí, els físics sí que el tenim, aquest fallo. Quan tu vas a altres països, les universitats i els hospitals estan sense separació, no hi ha separació. Estan entreteixits, la universitat i els hospitals. Però és que estan entreteixits a nivell dels metges, que això ja passa amb nosaltres, però estan entreteixits a nivell dels físics. Departaments de física en radiologia, departaments de física que nosaltres aquí no tenim. No tenim. A cap facultat de física no tenim un departament de radiologia en física. No ho tenim. No tenim. No tenim un departament d'imatge mèdica en la facultat de física. Però com pot ser? Això és un repte que tenim i que entre tots hem de convèncer la universitat de que el tema de la física mèdica només passarà per introduir-la de la facultat de veritat, no amb petites assignatures. I finalment, l'últim repte, el màster. Necessitem aquest màster. Aquest màster estem treballant amb les facultats i ens diuen, ja aquest màster a Espanya existeix, a València el fan, però nosaltres som Catalunya, nosaltres hauríem d'anar per davant de tothom, hauríem d'intentar-ho almenys. Doncs no el tenim. I no és el mateix. Quan tu mires l'oferta d'estudis d'una universitat i veus que diu màster en física mèdica, coi, això té entitat. Això existeix. Jo vull estudiar això. Però si no l'ofertes, ets un fantasma, ets una especialitat fantasma. Per tant, tenim el repte aquest del màster. I l'última cosa és que jo crec que no només el màster, penso que la física té moltes especialitats. Bueno, moltes no, però està oberta a moltes especialitats. Jo crec que les facultats de física haurien d'entendre que hi ha d'haver una especialitat de física mèdica. Ha d'haver-hi la possibilitat de que un alumne vegi que la física mèdica forma part de la física. No són físics treballant en hospitals. Els físics mèdics són físics que treballen en física en l'hospital. I aquest en física del mig és del que hauríem de convèncer els alumnes. Val? Per tant, el futur passa per fer-nos veure, per col·laborar entre tots els físics, col·laborar amb els metges, perquè si una cosa hem trobat en aquest camí ha sigut que hem col·laborat amb els metges i ells estan d'acord amb nosaltres en moltíssimes de les coses, hem trobat moltíssima col·laboració amb ells, perquè dintre de l'hospital la col·laboració amb metges físics és molt íntima i molt, molt, molt multiplicadora dels guanys entre els uns i els altres. I, per tant, un missatge positiu per acabar. Físics mèdics són físics. El futur, molt prometedor, però necessitem un esforç de tots els nostres professionals perquè això sigui realment una professió respectada i important per la medicina. I ja està. Moltíssimes gràcies. Sí? Se sent? Sí que no. Ara. Bé, moltes gràcies. Interessant. Has obert molts temes. Tindria moltes coses a dir, però potser faré dos o tres. D'entrada, jo estic molt contenta que esteu aquí, els físics que us dediqueu a la medicina, perquè jo sóc de la generació que va acabar en el 74. En aquell moment, en Dani Navajas, no sé si us coneixeu, sí. El Dani Navajas, no me'n recordo més. Bueno, Albert Mudés eren del meu curs i se'n van anar al clínic. És a dir, que la física mèdica d'entrada va començar allà.
També recordo en el seu moment que ells van anar a docència, diguem-ne, però també, em sembla que era en Puigal, se'n van anar a no sé quin hospital i el que li van donar és un totxo de catàlegs d'instruments a que el físic agafés i entengués els equips. I la cosa ha evolucionat. Jo tenia noció de que en Dani i el... Papia. No. Sí, aquest era el Rafa Puigal, però era el... Xavier Pavia. El Xavier Pavia també. Aquest és... Bueno, jo sóc Emma Surinyac, sóc sismòloga, sóc física, i ja ara ja en mèrita, vull dir que ja m'he jubilat, però bueno, llavors, que aquest món d'alguna manera va començar, el vaig veure en aquell moment. D'acord. Després jo vaig anar a Madrid i vaig conèixer amb un físic també que va fer una tesi doctoral en física mèdica, però no va fer res de radiologia. Perquè jo el que em sembla a mi és que has esbiaixat la conferència i hi ha molt més físics que es dediquen a la medicina, diguem-ne, a la interpretació. En aquest cas, ell va treballar amb electrocardiogrames, vale? En senyals temporals. Una altra cosa que jo volia dir, jo com a sismòloga he tingut que treballar senyals temporals, la tira i més, i molta de la bibliografia que jo hi he entrat ha sigut desenvolupada també per metges, és a dir, que jo em vaig donar compte, ostres, els metges que deuen ser físics estan treballant procés de senyal, és a dir, que en aquest context que tu dius, no, ràdio, no, jo crec que és física mèdica i amb l'especialitat de radiologia, jo crec que està una mica desviesat, no sé què penses, però a mi m'ha semblat això, vull dir que és, hi ha molt més camp obert que no només el de la radiació, que és molt gran, el tractament d'imatges. L'altra cosa que jo volia dir, desenvolupeu software per tractament d'imatges? Sí, totalment, i tant. Ja, i amb què, diguem-ne? Amb MATLAB, amb Python... No, em refereixo al software, sinó als algoritmes, el tractament, què feu? Vull dir... Si vols t'ho contesto. Tens alguna altra cosa? Si no, t'ho contesto ara. Crec que l'he oblidat. Ja està, gràcies. Molt bé. Bueno, a veure, tot el que has dit de problemàtica de les especialitats i de tal, a veure, hi ha altres especialitats, per exemple, la geofísica, que estan igual, eh? I que a Catalunya es guanya relativament menys que el resta d'Espanya, doncs a tot arreu, i que ens passa això, no? que és el vostre problema i el de molta gent. Vale, gràcies. Contesto? Sí. Mira, t'agraeixo que hagis fet aquesta intervenció per un motiu, perquè veig que m'has entès perfecte. Mira, et diré per què. Perquè hi ha aquest biaix. No és que jo hagi fet el biaix, és que el biaix hi és. Quan tu mires l'especialitat en radiofísica hospitalària, el nom ja diu radiofísica hospitalària. Per això nosaltres ens hi neguem, pel que tu has dit, precisament. És a dir, nosaltres creiem que la física mèdica transcendeix de molt el camp de les radiacions ionitzants, però de molt, de moltíssim. Però el problema és que tal com està plantejada l'especialitat, està plantejada com radiacions ionitzants. Per què? Perquè es va crear per transposició de directives europees sobre radiacions ionitzants. Val? I en realitat hi ha hagut sempre molta gent treballant en altres àmbits, però han sigut persones que hi treballaven, però no tenien, l'aglutinador de tenir una especialitat. Quan es va aglutinar l'especialitat, es van deixar de banda tota aquesta gent. I això és un error de la creació de l'especialitat. És un dels motius pels quals estem a darrere de que sigui física mèdica i oblidar-nos ja d'aquest nom de radiofísica hospitalària. Per tant, tens tota la raó del món. Entens? Això el primer. I sobre el tema del software, nosaltres, hi ha físics que es dediquen més a software, físics que es dediquen a menys. En el diagnòstic, és una d'aquestes que se'ns ha quedat en el límit, en els llims. Per què? Doncs perquè la legislació només inclou que en diagnòstic donem les dosis als pacients i fem els controls de qualitat dels equips. Entens? Això és el que diu la legislació. O sigui, ens deixa en els llims d'un terreny que és això que dius d'algoritmes de millora de les imatges. És que la meva va d'això. La meva precisament va per aquí.
d'aquesta zona més col·lateral que no ens agafa ben bé d'especialitat perquè estem fent tractament d'imatges i coses d'aquestes. Això s'arribarà a resoldre perquè la Unió Europea està treballant amb això, però hem de convèncer de que s'ha de crear aquesta especialitat que ho englobi tot, val? Perquè és necessari, perquè és que, no sé si m'he explicat bé, però jo crec que aquí guanyen, els que guanyen més de que nosaltres estiguem a l'hospital, som evidentment nosaltres, però els metges i els pacients. Els metges i els... Bueno, potser et diria que els que guanyen al final són els pacients. Però el metge té més fàcil fer la seva feina i jo crec que això està claríssim. El problema d'aquest país quin és? Que sempre anem amb pressupostos així. I com que anem amb pressupostos així, posar un físic significa engreixar el pressupost així. I com que abans d'un físic també em falta un metge, també em falta una infermera, també em falta un equip, doncs la gent no té la sensibilitat de dir, però per què? Tens una màquina, t'he comprat la millor màquina del món, ja t'ho faràs, per què vols un físic perquè te la millori? Entens? O sigui, que el tema és una mica és complex, però tens tota l'hora del món. La solució, saps quina és? Que el metge que tingui aquesta necessitat va a la universitat, busca un físic que sigui espavilat i se l'emporta per fer allò que no pot. Bueno, jo conec casos que estan curant bé, ja siguin físics o enginyers que estan desenvolupant software per a aquest metge, perquè doncs, el metge que té molts diners, sí, així t'ho dic, vull dir, així funciona. I ja conec bastants casos, almenys en el grup Quirón Salut doncs, tenim alguns metges que són importants, que tenen prestigi, però perquè al darrere té gent que pensa, que desenvolupa, i són els que estan traient, de fet, la qualitat del que estan fent aquest metge en concret. No? Que això és, així funciona la cosa. Però, desgraciadament, aquest físic que ha sigut contractat per aquest metge no és un físic mèdic. M'entens? I això és el que, d'alguna... Sí, vull dir que si se li... I està a les ordres d'ell. I això fa que, a lo millor, no estigui tan considerat perquè està a l'ombra d'aquest metge, m'entens? I això és el que hem d'aconseguir, que el físic que desenvolupa, que té la seva importància, que dona suport i, a més, que dona prestigi a l'altra persona, estigui reconegut també, m'entens? Anem amb compte, estic d'acord també, perquè al final tots pensem una miqueta igual, però hem d'anar amb compte amb una cosa que és un risc, que és un perill. Això ho hem discutit algunes vegades allà al servei, perquè clar, tenim un problema, nosaltres ara necessitarem un físic i no n'hi ha. I alguns companys eren partidaris d'agafar qualsevol físic. S'ha d'anar molt de compte, perquè dintre d'un hospital, el físic que sigui especialista cobrarà com un físic com un especialista. El físic que no sigui especialista cobrarà com una infermera. I tindràs dues persones fent la mateixa feina amb sous diferents i categories laborals diferents. Per tant, això, amb el que diu el Toni, amb les privades pot funcionar, perquè et pots trobar que decideixin pagar-li el mateix, però en la pública no és tan fàcil. És com tenir un metge especialista o un metge no especialista. S'ha d'anar en compte, perquè alguns no poden exercir o no poden signar. I el no poder signar, al final, són diners, és responsabilitat. Llavors, aquí estem en un terreny en el que jo crec que el que s'hauria de fer és facilitar una mica més l'accés a l'especialitat, donar la formació, però l'accés més fàcil, perquè el problema és l'accés. Al final, si tu no posessis un examen de física general quan acabes la carrera abans de fer l'especialitat, tindries més gent que voldria fer-ho i podries buscar una altra manera d'entrar-hi. Hi ha moltes maneres, perquè podries agafar i fer el coll d'ampolla en el màster, amb el número de matrícules del màster. I si surten tantes matrícules del màster, tants especialistes. I d'aquesta manera tu entres en el circuit. Això en altres països funciona així. No hi ha examen. Entres... I una vegada has entrat, ja fas tota la carrera allà. O sigui, hi ha maneres. El problema és que, és el que us deia abans, de la manca de flexibilitat del sistema. Hola. Però jo volia incidir en el tema de que no hi ha vocacions, per dir-ho així, dels estudiants de física per ficar-se a la física mèdica. I vaig tenir una experiència... Jo no em dedico res d'això, però a la Facultat de Física, fa 4 anys, va venir un xicot que havia sigut potser alumne meu, que estava fent una tesis sobre tractament d'imatges a Sant Pau, però, esclar, un xicot jove, que estava treballant sobre el tema, va omplir de gent jove
la sala de graus gran, la més gran, i va ser fantàstic. I jo comprenc que no, com que no hi ha departaments de física mèdica a les facultats, no es conviden. Però aquest cas va ser, perquè m'ho vaig assabentar, perquè un amic de quan estudiava estava a la facultat fent astronomia i li va dir, vine, que tu parles molt bé. Però vull dir que la gent jove fa cas de TikTok, fa cas de coses... Això que dieu, que has dit, suposo que és real, que les sortides no engresquen perquè te n'has d'anar a Gran Canària, perquè l'estructura... Però la gent jove també van per modes. I si suggereixo jo, si poguéssiu enviar, en comptes de que us cridin, propaganda, persones, propagandistes, a la facultat, amb prou gràcia com per fer un TikTok de física mèdica, potser hi hauria gent que pillaria, no? Una opinió. La veritat és que estem... La veritat és que estem amb el tema de la difusió amb la gent de les facultats. Estem treballant amb això. Però no és fàcil, eh? No és fàcil perquè, al final, és la manca d'incentius quan tu tens una temptació molt ràpida que és trobar feina immediatament. Després de 4 anys de carrera, que se t'han convertit en 5 o potser en 6, el que tens és unes ganes de sortir i trobar feina i guanyar diners... Que fa molt complicat que puguis competir oferint un examen i dient-li que guanyaràs 1.800 euros al mes. I que pot ser que a més t'hagis de pagar el lloguer a la Corunya. Una altra cosa que també estem fent, tant el Ric i nosaltres, és oferir pràctiques als estudiants. Nosaltres estem oferint, en aquest cas jo a la UPC perquè tinc un conveni amb ells, nosaltres cada any oferim 5 pràctiques a diferents hospitals del grup Quirón Salut. I llavors són pràctiques que tenen molt d'èxit perquè sempre estan plens, vull dir, 5 grups plens amb ganes de venir. I aquest any començarem d'aquí un parell de setmanes, les començarem. És una altra manera d'incentivar a la gent perquè vegi què és la física mèdica, què fem, quins instruments de mesura fem servir, els expliquem el concepte físic de com mesurar. I després, la veritat, jo també he quedat molt sorprès dels treballs que fan al final sobre les pràctiques que han fet, no? Perquè a més els hi posem problemes, vull dir, has de resoldre això, hem mesurat, ara resol el que volem que calculis, vull dir. I aquesta és una altra iniciativa. El problema que tenim en aquest cas, que són enginyers físics, doncs la gran majoria, és el que ha comentat l'Enric, és que se'n van perquè ja estan cridats, vull dir, i de moment no he aconseguit encara engrescar ningú que es quedi i faci l'examen aquest de poder entrar. Però aquests que agafeu estan acabant la carrera ja o estan...? No, són de primer. Perquè sembla millor això, perquè bueno, hi ha laboratoris grans com l'ICFO, sí. També Sant Joan de Déu també sé que ho van fer, van anar a l'UPC a buscar nanos. A la meitat de la carrera, potser segon, a meitat de carrera més o menys, per engrescar-los perquè treballessin allà un temps, potser a l'estiu, potser un quadrimestre, no recordo bé. I clar, sí que alguns es van engrescar molt i després ja van, amb aquesta idea, acabar la carrera i ja amb aquestes sí, ganes. De fet, una noia de la Universitat de Barcelona, que era filla d'un company de facultat, aquesta és l'única que he pogut engrescar i va fer l'examen, ho va passar i va escollir a l'ICU de l'Hospitalet i està allà fent la residència, ja és el segon any. És l'única que he pogut aconseguir, vull dir, la resta. Doncs, se m'han anat, molts dels que han vingut a fer les pràctiques, molts s'han anat al MIT o estan treballant a Alemanya, vull dir que és difícil. Penseu que en aquest moment l'assignatura de quart té 60 alumnes a la UB i 15 alumnes a la UAB, la de la carrera de física. O sigui, estem parlant de que hi ha 75 persones fent l'assignatura a quart
I d'aquestes només hem aconseguit un resident, només hem aconseguit una persona, un resident, de 75, Aviam, hi ha moltes reflexions a fer a partir d'això, moltes reflexions. Però jo crec que la més important, la reflexió més important que hem de fer és el fet de que per aquests alumnes fer aquesta assignatura, i ho hem parlat i els professors en són conscients, és una assignatura de quart que és una Maria. I per tant l'agafen sense cap interès, sabent que no es dedicaran a això. I llavors venen, fan les pràctiques, per què? Doncs perquè tenen un problema molt greu, que és que no troben llocs per fer pràctiques. I llavors, doncs miren, els sembla que l'assignatura està bé, ah, doncs està bé, vaig a provar a l'hospital. Això ens està passant. I d'aquests, nosaltres també, nosaltres tenim alumnes de la UB, de la UAB, però tots els hospitals tenen alumnes de la UB i de la UAB. Però després no es presenten al FIR. I dius, si has estat aquí 3 mesos amb mi, has vist com funciona, has vist el que fem, has vist que és una feina segura, has vist... No es presenten. No es presenten. Falten, per això... Clar, la vocació l'has d'agafar molt aviat. Aquí el màster faria una bona feina. Sí, sí, sí. I esteu intentant un màster entre diferents universitats? Ho hem parlat... Sembla que té més futur, això. No? Aviam, la UB i la UAB ens van dir que si l'especialitat tira endavant amb el màster, que ells immediatament munten un màster interuniversitari. Val? Però jo els deia, home, sí, però és que si no, no captarem. Perquè el fet de que a la facultat no hi hagi un departament de física mèdica és definitiu. Perquè has de tenir un departament. Això, quan parlant amb la gent de la UAB, la gent de la UAB, de veritat que sense demèrit de ningú, són una gent super amb moltíssimes idees, un equip molt jove, i la veritat és que molt bé, molt bé. La facultat, la de Barcelona, també vam trobar moltíssima col·laboració, moltíssima. Però la UAB estan començant, i com que estan començant amb la física mèdica, doncs vulguis o no, tenen més impuls, és normal, tampoc no hi ha res a dir. I una de les coses que sortia amb la gent de la UAB, ens van proposar fer una cosa similar com el que deies tu de l'Institut de Ciències Fotòniques, alguna cosa així, que muntéssim un institut de física mèdica. I jo els deia, coi, muntem un departament de física mèdica. Clar, que llavors la gent veurà que hi ha això. Perquè muntar un institut de física mèdica, quin contingut li dones? Amb un departament sí que li pots donar un contingut. Perquè saps les assignatures que pots donar, saps el que pots fer. No ho sé, és complicat, eh? No és gens fàcil, no és gens fàcil. La política de les universitats de Barcelona és reduir departaments. Ah, o sigui, en els últims anys ens han reunit 3 departaments en un. Sí, per tant, és, jo crec que és inviable demanar un nou departament. Mm. Amb aquesta... Estic d'acord, això també ens ho han explicat ells, eh? Jo no he vist cap pregunta aquí, en el xat. No hi ha, no? Bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo penso que ha sigut molt interessant, instructiu, i desitgem tots que això vagi a millor. Les vocacions més... No, és que tindrem un problema greu d'aquí 2, 3, 4 anys, quan comencin aquests reptes d'acceleradors de protons, és que no hi haurà. No hi haurà físic. I ja compteu que hi ha molta gent que es jubilarà. Entens? Què farem? Perquè va haver-hi un boom als 90. Jo, mira... En el meu cas, jo he tingut que contractar un físic mèdic anglès que estava treballant a Austràlia. Vale? L'he tingut que contractar perquè aquí no en trobava, perquè tenia necessitat. Estava jo sol, necessitava una persona més. Aquesta és la realitat. El problema és que la cosa tan curiosa és que aquesta persona doncs clar, era un especialista en radiodiagnòstic i protecció radiològica. I aquí a Espanya doncs no li van convalidar el títol i va tenir que fer una formació complementària de 6 mesos en un hospital per acabar de completar aquesta formació perquè li donessin l'especialitat d'aquí d'Espanya. I el curiós és que un radiofísic
vol anar a Europa i no li convalidaran aquesta especialitat. Són coses que no s'entenen. Hi ha una feina a fer a nivell europeu, també, sí. Perquè sigui més a nivell espanyol, intercanviable, a nivell espanyol, a dintre d'Europa. A nivell espanyol. Aquí tenim un problema greu d'estructures d'algun ministeri que no hi ha manera. És a dir, el Col·legi de Físics, la Societat Espanyola de Física Mèdica. Tothom ha anat a demanar a la direcció de, em sembla que és la Direcció de Professions Sanitàries, que es faci el canvi de l'especialitat i es posi el màster. I els hi han tancat la porta directament. Els hi han dit que no volien fer cap canvi. Així. I es veu que hi ha, pel que diuen, pel que a mi m'han explicat, hi ha una directora general que és de tancar la porta i no es fan canvis a les professions sanitàries, tot i tenir l'aprovació de més amunt, perquè pel que diuen la gent del Ministeri de més amunt estan d'acord, veuen que no hi ha altra solució, però estan tancats. Llavors et trobes un obstacle allà i quan et trobes un obstacle d'aquests és gairebé infranquejable. Però entens tu que creen real decrets d'obligatorietat de que hi hagi radiofísica als hospitals i quan tu crees un real decret ha d'haver-hi un estudi de necessitats i de costos que hi ha al darrere i no hi pensen que no hi ha gent? Vull dir, això és la il·lògica d'aquest país. Vull dir, és increïble. Fan les coses pel cel en comptes de la terra. No, és increïble, perquè el que diu el Toni és veritat. Aquest Real Decreto, la memòria econòmica del Real Decreto, perquè tots els Real Decretos han de portar una memòria econòmica, diu que no té impacte en els recursos humans ni en els pressupostos de sanitat, que no té impacte. I t'estan obligant a que hi hagi un físic. Per tant, segur que o en forma de guàrdies o en forma de més físics tindrà un impacte. I t'estan dient que no en té. O sigui, qui ha fet l'estudi? És increïble. És el que deies tu, Toni. Sí. Bueno, ja no us explico altres especialitats com la radiofarmàcia. Això ja és el caos més gran que pot haver-hi en aquest país. Creen un real decret amb l'obligatorietat de que hi hagi un radiofarmacèutic a la medicina nuclear i no hi ha. No n'hi ha. La Societat Espanyola de Física Mèdica són 1.200 associats aproximadament. A Catalunya són 80 radiofísics. Doncs radiofarmacèutics a tot Espanya, l'Associació de Radiofarmacèutics són 90 a tot Espanya. Imagineu-vos la situació. És un problema general a totes les especialitats. No sé què està passant, però no sé pas on se'n van els universitaris. Vull dir, falten professions per cobrir i no hi ha gent. És que no acabo d'entendre això. No. En fi. Moltes gràcies. Gràcies a tots.